estar entre amics, però ho dic sobretot perquè a la seva esquerra té un amic de molts temps i a la seva dreta en té un altre, és a dir, que aquí ho tens molt ben controlat. Amb el públic també he vist que en tenies alguns, o sigui que espero que serà una sessió profitosa i agradable. També vull donar la benvinguda a tots els que ens acompanyen avui, els que sou assistents habituals en aquests fòrums i també en els que avui heu vingut d'una manera especial pel tema i pel ponent que tenim. Com hem començat una mica tard i anem una mica retardats, jo no diré de moment res més. El plegar sí que us explicaré que el 21 de febrer tenim una altra sessió, però ara li cedeixo la paraula al vicepresident de la Fundació Pere Tarrés i president de la Fundació del Banc dels Aliments, el senyor Antoni Sol Salvador, que presentarà el ponent d'avui. Moltes gràcies. El conferenciant que tenim avui podríem dir que no necessita presentació. El senyor Salvador Alemany és una persona prou coneguda de tots vosaltres, sobretot pels diferents àmbits en què ha participat i està present a dia d'avui. En sectors ben diferents, l'empresarial, l'esportiu, el social i l'institucional. Senyor Salvador Alemany, llicenciat en Econòmiques, professor mercantil, censor jurat de comptes, diplomat IES, i deixeu-me citar una mica els llocs on està i pel qual podeu conèixer-lo, no? En el món empresarial és el president d'Abertis Infraestructures, ha estat director general, conseller delegat de la societat, després aquesta societat s'ha anat fusionant amb altres, Àurees, etc. Està de vicepresident en el parc logístic de la Zona Franca, a Filsa, és president també des de desembre de 2011 de Saba Infraestructures. En el món esportiu va ser president, això ho recordareu, de la secció de bàsquet i vicepresident del Futbol Club Barcelona en el període 1986-2003. Sort que no hi ets ara. Va ser fundador de l'Euroliga de bàsquet. En el món social va ser conseller de Transport Sanitari de Catalunya, de la qual és fundador, president de la representació de Creu Roja a Catalunya. És vocal de l'Institut Goodman, ha estat, com us he dit, president de la Creu Roja i membre del Comitè Nacional de Creu Roja Espanyola. És president també de la Fundació Abertis. En el món social, és aquest que us he dit ara, en el món institucional ha estat president del Cercle d'Economia fins al maig del 2011, president honorari del Gremi de Garatges i de l'Associació Espanyola d'Aparcaments, membre de la Comissió Econòmica de la Càmera de Comerç i actualment president també del Consell Social de la Universitat de Barcelona i actualment president del CAREC, que el CAREC, com molts sabeu, és el Consell Assessor per a la Reactivació Econòmica i el Creixement de la Generalitat. En els diaris d'avui parlen d'un informe que el CAREC ha fet sobre el món agroalimentari molt, molt interessant. I ha tingut moltes distincions, comendatore de l'Ordine de la República Italiana, medalla d'or de la Creu Roja, Creu de Sant Jordi i la Generalitat, medalla d'or de l'Ajuntament de Barcelona, Creu Blanca al Mèrit Policial, Premi Economista d'Empresa del Col·legi Economistes de Catalunya, etc. Però en tots aquests llocs el senyor Alemany ha estat un líder. Una persona que ha fet créixer les empreses i entitats que ha dirigit, aglutinant a totes les persones que hi participen amb uns objectius clars i comuns. Moltes vegades no gens fàcils. Sabent respectar i aprofitant els parers, opinions i actituds de tots. Sempre amb una visió oberta, sempre mirant endavant. Traient lliçons del passat, però projectant cap al futur amb el seu optimisme realista i assumint totes les responsabilitats i buscant l'expansió i creixement de les entitats que dirigeix. Una característica que jo crec que el distingeix amb ell és que creu molt en el valor de la confiança.
la confiança que es dona i que es rep. I això és un valor que a l'hora de desenvolupar totes les activitats és fonamental. I això és de les coses que jo crec, o de les virtuts o dels valors que el caracteritzen. Recordo una frase d'ell, que lliga potser amb el que pot ser el tema d'avui, que em deia, potser la recessió ha disminuït, però la crisi segueix. És un tema del qual en som molt conscients tots, no? Però que en el moment actual, que sembla que hi ha un triomfalisme, doncs convé tenir-ho present. La conferència d'avui és una mostra de la seva posició davant els problemes. Veure el passat, però no recrear-s'hi, parlar del futur. Senyor Alemany, té la paraula. Tot agraint amb els dos persones, els dos amics que m'acompanyen, doncs la convidada d'estar avui amb tots vosaltres, faré la primera reflexió que sempre em passa. I és que penso que quan una mica feu una presentació hauries d'entrar després que s'hagués acabat. Perquè mentrestant, vull dir, ho passes fatal. O sigui, jo si més no, ho passo fatal amb la laudatio i amb la relació aquesta, que només té un mèrit, i és que un ja és gran i doncs, ha fet coses perquè doncs, simplement el temps l'ha tingut d'ocupar d'alguna manera. No? Bé, aquesta trobada la vam concertar, Toni, la primera vegada, ja fa temps, l'hem ajornat un parell o tres vegades per diferents raons, cal dir que no totes per la meva agenda, no cal dir que no totes per la meva agenda, i això, per parlar de qüestions que no constitueixen els fonaments del coneixement de la persona que va parlar, perquè ara ve que una de les darreres o la darrera presentació venia un doctor que parlava drogues, un problema, era doctor, director general de la Fundació d'Ajuda contra la Drogadicció, ve a parlar de les drogues. Bé, o sigui, és un tema que te'l prepares una vegada i el pots fer tantes vegades com vulguis, i si s'ajorna dos mesos no canviarà pas tant la cosa. Si en canvi vens a parlar de la qüestió com s'està veient, cada dia te la canvien. Vull dir, de manera que no pots preparar una conferència i dir, bé, l'aniré a donar. Això porta a que jo, suposo que pel Consell Social de la Universitat, pel CAREC, però també per les empreses, i també perquè no cobro, em conviden a anar fent xerrades, doncs sopars de grups petits, grups grans, grups que s'ho mereixen com ara aquest, grups que després quan arribes dius, bé, hem fet uns quants amics, però potser tampoc... Però mai m'ha sabut greu d'anar a parlar perquè n'aprenc, no? Però quan vas a parlar d'aquesta manera, doncs ja arribes a la conclusió que no cal preparar-ho. Vull dir, el que cal és anar allà i dir allò que sents sobre allò que creus que hi entens. I aquest és de la manera que us aviso que venim aquí. I vinc aquí a parlar d'això ara mateix, a parlar de com el títol que li hem posat finalment amb això és la crisi en perspectiva, visió i actituds per guanyar el futur, perquè realment m'interessa més parlar d'actituds que de parlar d'allò que tots estem ja bastant acostumats a anar sentint. I aquesta és una de les peculiaritats del món en què vivim, que probablement els monologuistes de temps enrere doncs no s'hi trobaven. I és que avui tenim un nivell d'accés a opinió i a informació sobre aquests temes dels que anem a parlar, que no són específics, són de coneixement general i d'interès general, molt superior a la que hem tingut mai. Vull dir, entre les tertúlies, les conferències, el que pots baixar per internet i tota la quantitat de programes de televisió i ràdio, vull dir, n'estem realment saturats d'opinió i probablement també, en certa manera, d'informació. Bueno, no sé si es pot informació, però en tot cas de dades per poder fer-nos la pròpia idea. I això ara no em perdo l'oportunitat de fer el comentari. Vull dir, aquí en aquest moment hi ha molta conferència per tot arreu. No tant com a Madrid, que ja fa temps que deien allò, diu, mira, a Madrid a les 7 de la tarda d'un dia laborable, si no das una conferència te la dan. Vull dir, probablement encara no hem arribat
en aquest nivell del joc de l'oferta, però és evident que n'hi ha moltes, i sobre aquest tema especialment n'hi ha moltes. Per tant, dic això perquè a mi m'interessaria moltíssim que fos capaç de controlar-me i no anar-me'n amb el temps per tenir l'oportunitat de parlar d'allò que us interessi en els que esteu aquí. Vull dir, m'interessaria especialment perquè d'això és on jo puc tindre el feedback, l'interès d'aquesta història. De tota manera, també explicant-ho, tinc la sensació que n'aprenc. Faré anar la meva part de la partida, la faré anar al voltant d'unes quantes idees força. La primera de les idees força, en relació a la crisi, que la faig servir per parlar de la crisi, però també per parlar de com això, aquest mateix concepte, hauria de modular la nostra actitud, és que estem davant d'una crisi, d'una situació molt asimètrica. Molt asimètrica. Vol dir que a la crisi, més o menys, doncs si volem el 2007 o el 2008, segons volem agafar el referent Lehman Brothers o no, o volem agafar el que ja es ve a venir, que passava amb la crisi immobiliària financera del 2007, amb la crisi hi va haver en aquell moment un dubte que es plantejava al món de l'economia en general del món, que deia: hi haurà zones que no es veuran afectades per aquesta crisi global? És a dir, llavors es va fer aquella paraula que els americans creien per gairebé tot, que es va dir: hi haurà decoupling, és a dir, es desenganxarà alguna part del món? I vam poder constatar que no, que el món sencer va rebre l'impacte de la crisi, que vam aprendre paraules, vam aprendre les expressions relacionades amb els instruments financers, vam aprendre després, més endavant, el diferencial, la prima de risc, coses que no coneixíem o no coneixia la generalitat de la població, però en aquell moment sí vam atribuir que hi havia una crisi del sector immobiliari derivada d'una crisi del financer. Vam veure que era financer, especialment quan deixen caure un monstre com Lehman Brothers, i vam veure que tot el món entra d'alguna manera en crisi. Però no era igual en intensitat, arreu de totes les àrees geogràfiques del món, no era igual en intensitat, ni tampoc va ser igual amb el procés del que en podríem dir sortida de la crisi. La crisi aquesta s'ha caracteritzat dins de la globalització per afectar tot arreu, però afectar d'una manera diferent, amb intensitat i amb temps. Jo he pogut experimentar això. Nosaltres, com a Vertis, doncs ara hem estat fins i tot en 16 països, estem en 12 països, i bellugant-te pots perdre una mica la perspectiva, perquè aquell que ve d'Europa i se'n va en un moment determinat a Xile, bueno, o a la Xina, i el conviden a parlar en una trobada, doncs ve impactat per l'anàlisi de la seva pròpia realitat. I aleshores, quan parla per altre, pot estar parlant d'una crisi que és la seva, i ràpidament se'n dona compte que la teva crisi no és la crisi del que t'està escoltant. I aprens també d'això que en diem asimetria. Una crisi asimètrica que ha afectat bàsicament a l'hemisferi nord i que ha afectat més especialment a on hi havia febleses estructurals en la seva economia. I evidentment, en termes de febleses estructurals, el sud d'Europa en tenia moltes, i en concret l'economia espanyola doncs ha demostrat que en tenia moltes. A partir d'aquest concepte, és on hem d'entrar amb anàlisi de què ha passat, però no per tant per entretenir-nos massa en el que ha passat, sinó per tal de mirar bé com hem d'afrontar això amb què ens trobem, des de la política, però també des de la societat, des dels intel·lectuals del sistema, des de les famílies, des de les persones. I sempre tingueu present el concepte de la asimetria.
Podríem dir, jo ho deia al principi, amb la meva primera lectura, que no és la d'un, encara que sóc economista, no és un economista macroeconòmic dedicat a reflexionar sobre aquestes qüestions, amb què jo deia, escolteu, és que el cicle no ha desaparegut. El cicle l'havíem estudiat i el cicle és el que dona això. Quan en una etapa d'expansió et passes de frenada, el propi mercat et corregeix, fas la inflexió i comences un procés de recessió que quan torna la recessió, passes de frenada, tornaràs a reaccionar i l'economia això ho farà pràcticament sense que nosaltres fem gran cosa. Perquè la història, encara que la deformem amb la perspectiva del temps, la història t'ho ha vingut a dir. I cada vegada quan agafa la corba, aquesta corba torna a passar per damunt de on estava l'anterior corba, el pic de l'anterior corba. Per tant, aquesta era una lectura que en molts dels sectors ens creiem que d'alguna manera era així. Jo fins i tot feia exemples del tipus, que hi ha algunes persones que han treballat amb nosaltres en el món de les autopistes, des de les escoles i tal, deia, escolta, el 93 el tràfic va caure també sobre el 92 a les autopistes. Aquest era l'únic cas que podia explicar, perquè sempre el tràfic havia crescut. Però el 93 havia sigut inferior a la del 92. Per tant, tampoc cal fer masses escarafalls pel que està passant. És una història de cicle, ja es corregirà. Mica en mica van passant el temps i vam veure que això no era el mateix, perquè aquesta crisi no és una crisi com les altres. I si té la mateixa composició patològica de les anteriors, en tot cas té un factor globalització que la multiplica i la fa diferent. Com la fa diferent? Quin factor exponencial practica el funcionament del cicle? Doncs encara faltarà una mica de temps per arribar i fer la lectura. Però sí que podem afirmar que ha agafat el factor globalització, però ha agafat també un sistema de valors. O sigui, jo diria que l'economia de mercat, els conceptes liberals que han regit el funcionament d'aquesta part del món especialment afectada per aquesta crisi sistèmica, el sistema de valors va agafar una hipertròfia. I va crear uns conceptes d'una economia financera que va substituir en gran mesura el sistema mercantil tradicional del funcionament de la indústria, la va substituir i aquesta economia financera disparada va crear uns productes que van fabricar diners. En fi, ara entraríem en un territori que ja seria molt específic, però que significa que ho veiem bé. És a dir, estaven funcionant unes determinades coses amb unes regles del joc que veiem bé. I aquestes regles del joc que veiem bé van donar lloc a un tipus de problema que sense plantejar-se l'existència necessàriament de perversitats amb tothom que hi era dintre del sistema, han fet pel·lícules sobre això, que es veu i dius aquests nanos són perversos, els de Margin Call, doncs no, els nanos estan treballant en un sistema que dona allò, el que passa que allò és una fàbrica de material explosiu. O sigui, i això és el que hem de saber, és el que hem de saber llegir. I hem de saber llegir perquè amb una lectura fins i tot bondadosa ens ha portat a sistemes que ara hem de corregir. Donaré un pas més i miro el tema amb una perspectiva europea. En general, Europa aquest impacte el va agafar amb l'edifici a mig fer. D'un sistema, diguem, d'unitat de mercat o de tendència a la unitat de mercat, camina cap a un sistema monetari, fabrica una moneda única i quan teòricament l'única manera de justificar tenir una mateixa moneda amb economies a diversa velocitat era acabar funcionant amb més unitat econòmica primer i política després, abans d'arribar a fer els passos per la unitat econòmica i política, es produeix l'impacte de la crisi i tothom a tremolar. Perquè com resolem, sense tirar mà dels sistemes monetaris de devaluació, dels sistemes monetaris, que és els que sabíem fer anar per corregir les diferències entre diferents economies, sabíem fer anar, ja no podíem, com fas
combinar per fer marxar, per dir alguna cosa, Grècia i Alemanya sense política monetària diferent. Doncs això no hi havia... potser algú m'ho discutiria, això que dic, i li admetria, òbviament, amb més coneixement i arguments, però des de la meva perspectiva no hi ha manera de fer funcionar economies de tan diversa velocitat, tan diversa composició, tan divers nivell d'eficiència i, fins i tot, divers sistemes culturals, com fer-ho anar sense unitat, una unitat econòmica i política que garanteixi la solidaritat de tot el perímetre i alhora la cessió de sobirania a una sobirania única i combinada amb tot aquest perímetre. Com ho fas anar? Això salvarem segurament, de moment s'ha salvat Grècia, s'ha salvat Portugal, s'ha salvat Irlanda, s'ha salvat, no segueixo, però se salven els diferents països, però no hi ha un manual de com anar. Vull dir, se sap que s'ha marcat un... s'ha fet un... No, ningú ho diu així, per tant no ho repetiu, però s'ha fet un altre Maastricht, per dir-ho així, ara referit a sistemes de dèficit, a sistemes de compliment, però no està garantit. I no està garantit perquè en tot aquest període de temps el que hem estat fabricant amb aquest tot gran període de bonança és una cultura del creixement que, sortosament, en el nostre àmbit i amb un concepte europeu, diríem, de tendència socialdemòcrata, s'ha creat un estat de benestar costós. Un estat de benestar que té uns requeriments de recursos que, mentre hi ha hagut una generació àmplia de recursos públics, doncs ha funcionat. I en el cas concret de les economies del sud, les integrades com a finals del segle passat, quan entra a Espanya, doncs molt recolzats per les mateixes normes de la Comunitat Econòmica Europea d'aquell moment. De manera que no podem ignorar que Espanya, durant, no sé si són 10 anys de mitjana, no, sí que són 10 i fins i tot potser 15, ha tingut un recolzament de fons, que vam aprendre també, fons de cohesió europeus, que li han donat una mitjana del 0,7% del seu producte interior brut any rere any. Això han sigut molts diners i amb aquests diners doncs, hem agafat una esbranzida que, com que la base, diríem, imaginativa, si no li diem cultural i de ben alimentats, etc etc, aquí, despavilats, per dir-ho així, en general ho hem sigut, doncs hem sabut aprofitar-ho millor que d'altres. O sigui, no hi ha dubte, l'economia espanyola ha aprofitat molt millor les ajudes europees del seu moment que no pas la portuguesa. Les ha aprofitat molt millor i això li ha donat una gran esbranzida a la nostra economia. Però això es va acabar. Això es va acabar. I això es va acabar, i també en aquest mateix període de temps, per anar una mica de pressa, en aquest mateix període de temps, doncs a Catalunya vam créixer un 20% la nostra població. Vull dir, captant una immigració amb feina. Una immigració amb feina que va donar lloc a una quantitat no gens negligible doncs, de consum. Consum amb habitatge, consum amb serveis, consum en general. Teníem uns ingressos no prou ben consolidats, vull dir, en part pels ajuts europeus, i m'he descuidat, i la seguretat social, la contribució massiva de tota aquesta nova força de treball a la seguretat social. Molt orientada a un tipus d'indústria, jo li dic indústria en això, un tipus d'indústria com és la construcció. Aleshores, en el moment en què això, el mercat deriva i això ja no hi cap, què li passa? Doncs que els ingressos mostren la seva feblesa de sostenibilitat, però les despeses queden. I amb el concepte que tenim i que defensem tots plegats, em sembla, en línies generals, d'un estat de benestar, que volem que arribi a tothom i no som capaços de marginar, no tenim aquesta voluntat en absolut, doncs crea unes dificultats realment espectaculars. Bé,
Arribat a aquest punt, que no voldria entretenir-me més en fer anàlisi del passat, però sí que voldria que extraguéssiu, en tot cas, el que penso en quant als valors a revisar, perquè, diríem, la llavor perquè aquesta història es presenti amb altres productes i amb altra manera, com no en prenguem consciència, pot continuar fent-se. De manera que és un tema amb el que hem de ser ben conscients. I si volem defensar el model de vida, haurem de ser molt conscients de les limitacions i haurem de ser molt, molt conscients de que s'han de construir nous models perquè alguns dels antics no serveixen. Ara mateix, quan ens estem fent la nostra pròpia anàlisi i em valdria eventualment per una bona part d'Europa, per tot Espanya i evidentment també per Catalunya, crec que el principal problema que en aquest moment tenim és la forta decepció interna amb el que de com afrontar aquesta realitat. Malgrat que la asimetria està permetent que moltes persones mantinguin les seves capacitats de consum i la seva qualitat de vida, moltes persones, perquè si no això no ho resistiríem, també és veritat que veiem al nostre voltant persones que no veiem com se'n sortiran. I veiem que això és creixent. I aquí no us penseu que he fet un afegit per dir, espera, que anem a parlar amb una fundació del tercer sector, potser posem-nos humanistes. No, els que em coneixen saben que aquesta és una preocupació que tinc. O sigui, la principal preocupació que hi ha aquí és que amb l'estat anímic amb què avui s'afronta aquesta qüestió, és una mica complicat donar-li la volta. O sigui, necessitem gestionar les expectatives d'una manera diferent i aquí recorro també al concepte de l'asimetria. Hi ha una qüestió de gestionar les asimetries i les expectatives a partir d'aquest concepte de l'asimetria, de saber que cada un de nosaltres té un recorregut i que hem de lluitar pel nostre recorregut, perquè el recorregut de cada un, el sumatori dels recorreguts de cada un de nosaltres és el que porta el recorregut global del país. Però l'hem de fer també des d'una certa perspectiva de solidaritat i consegüentment de generositat. O sigui, el principal problema que tenim, fins i tot des de la perspectiva més egoista, és, amb aquesta situació amb la que estem ara, en mantenir la cohesió social amb el sistema de valors amb el que estem. Perquè amb uns nivells d'atur, que és pura estadística si es vol, perquè un pot acabar creient que l'economia submergida del 26% que ara es declara doncs permet perfectament mantenir una estadística d'atur com la que gaudim, entre cometes naturalment, doncs Si juguem amb això, sabrem que estem parlant de grans números, però si mirem la realitat que ens envolta i de les persones amb dificultats, i aquí segur que hi ha moltes persones dedicades a guarir aquest tipus de necessitats, doncs veiem que el tema de la cohesió social no és una qüestió que puguem ignorar. I no podem ignorar fins i tot aquells que no s'ho vulguin plantejar des d'una perspectiva de solidaritat. Sinó, des del punt de vista fins i tot egoista, el principal problema que té la nostra societat és com que no podrà donar sortida ràpida, perquè això és impossible, no podrà donar sortida ràpida a ocupació per tota la gent que s'ha quedat sense feina i que alguns d'ells és que no som capaços de parlar amb ells per veure de quina manera podran sortir-se'n. Jo m'imagino que molts de vosaltres us passa. Jo, per raons de càrrec, rebo un munt de currículums, però de tot tipus, de gent que ja se li ha acabat, el fons de resistència, de gent
de gent jove que ha acabat els estudis i que amb la mentalitat d'ocupabilitat que tenia, doncs no li veu sortida i no veu clarament com pugui resoldre tanta vida que té per davant. I de gent que té 50 i escaig d'anys i té por de morir-se massa tard. És a dir, perquè no sap com resistirà el que li ve damunt. I això requereix precisament d'una lectura prou coherent de que hem de buscar la manera de resoldre els problemes de cohesió. I com la trobarem? Com gestionarem les expectatives si som conscients del problema? Bé, nosaltres, i aquí no em posaré el barret de Carec, teòricament el CAREC és un consell assessor per la reactivació econòmica i el creixement. Consegüentment, no és un consell orientat a l'anàlisi i al consell polític, ni tampoc és, en teoria, un consell de fer ideologia. Vull dir, no és el seu rol. El seu rol és trobar la manera de donar una empenta en aquesta societat en un moment, i es crea així, com es va crear en el seu moment als Estats Units, un consell amb aquesta denominació que va presidir el president de la General Motors, Paul Walker, en aquell moment, una persona coneguda i eminent, i li van dir de la mateixa manera, estava feta precisament per donar una reacció a curt termini en el país. La Generalitat va fer-ho amb aquesta intencionalitat, aquest Consell, que està fet d'acadèmics fonamentalment, però també professionals i també alguns empresaris, pocs, però alguns empresaris, que fins a un total de 15 persones. I què vam dir-nos aquí? Si el problema és de gestionar les expectatives, i evidentment fer polítiques coherents, i les polítiques coherents que li pots donar a la Generalitat doncs tenen la limitació de les competències de la Generalitat tal com està ara. Si volem fer alguna cosa, què hem de fer? Hem de fer un discurs de brots verds? Hem de fer un discurs de dir, ei, que això ja va millor? Jo la veritat és que fa temps que vaig deixar de creure que aquesta era una solució. Fa temps perquè bàsicament crec que encara que diguis veritat, o la teva veritat, i encara que fins i tot puguis tindre alguna demostració estadística, fa molt temps que la població ha deixat de creure-ho. O sigui, aquest és un concepte fonamentalment cremat, perquè és un concepte passiu per la població. És un concepte passiu. És a dir, ja sembla que això es belluga. Jo només m'he de seure i esperar que passi. Diríem, sembla talment aquest tipus de missatge, si sembla el del servei meteorològic. És a dir, ve una tormenta, provocarà nevades per aquí, vent per allà, provocarà... I després sembla que ja sí, el dimecres de la setmana que ve, al matí s'espera la bonança, el sol compartirà amb les clarianes i... Doncs, si un vol sortir a córrer, doncs esperarà dimecres, com que ara l'encerten prou, esperarà dimecres i sortirà a córrer. Doncs sembla talment que per el tema de l'economia, el concepte de que sembla que això reacciona, que és positiu, perquè no hi ha dubte que és millor tenir la gent amb expectativa positiva, però quan ja ha passat un parell de vegades i amb ell no li reacciona, asimetria, potser sí que uns altres estan guanyant diners ara, i més que en guanyaven, però... I jo continuo igual. Doncs sembla que esperant a que vingui el bon temps, el sol, quan és meteorologia, surt per tots, però en canvi això de l'economia, asimetria, no. Consegüentment, aquest és un missatge que jo, per mi, el conjunt de la població, i no dic que no estigui justificat fer-lo, i que no hi hagi algun interès per algun lloc per poder-ho fer, però no és el tema. Aleshores, si no podem gestionar les expectatives a partir de crear missatges que puguin enrolar, com creem les expectatives? I ens vam dir, per crear les expectatives, el que hem de mirar no és tant a com estem, sinó com què som. Què som? I si fem balanç del que som, com a col·lectiu, com a país, del que som, podrem arribar a la conclusió de que per les raons que siguin, per raons històriques que siguin, som un país que té un capital important amb la seva demografia, amb la seva humanitat, però també amb la seva, podríem dir, geografia. O sigui, tenim un munt de punts forts, històrics,
creats i que ens venen donats alguns avantatges i alguns inconvenients, que ens venen donats per la nostra pròpia ubicació en el planeta, que hem de valorar, perquè si prenem consciència dels punts forts podrem arribar-nos a generar prou autoestima per intentar aplicar la nostra voluntat a aprofitar-los i tirar endavant. Tot això corro el risc de que us assembli comptes a la vora del foc. Però, com que ja us he dit de principi que vull treballar amb aquest... treballar, però amb aquest discurs, em treballo a mi mateix també, les actituds. Jo penso que aquí tampoc resoldrem l'economia i aquí no resoldrem les economies de cada un de vosaltres. Però el que sí podem és d'alguna forma ajudar a que col·lectivament, entre tots, podem fer un enfoc realment assertiu i realment de funcionament. I quan ens mirem això del que som, no ho sé, és que hi ha coses del món en evolució que l'altre dia vaig sentir en una conferència. De què hem estat fent amb els últims, cadascú agafi els anys que vulgui, 20, 25, 30 o 35 anys? Què ha passat al món i on estem? I no estem per casualitat, i no estem perquè ve donat per la pròpia màquina, ve donat perquè es donen unes determinades condicions, perquè en altres llocs del món no ha passat. Diguem, en 20 anys hem doblat la renta per càpita. En 1995 teníem 14.000 euros de renta per càpita, i després la renta per càpita té el problema de la divisió, un té 5 panets i un altre en té un, en tenim 3, tots dos, ja ho sé, però és igual, amb el conjunt en teníem el 1995 14.000 i el 2012 26.000. En 1900 l'esperança de vida era de 35 anys. Vaig tenir de comprovar-ho quan ho vaig sentir, perquè no m'ho creia, que el 1900 es digués, jo tampoc hi era, que l'esperança de vida era de 35 anys, però això és el que diuen els llibres. El 1980 era de 75, el 2012 del 82, i avui tenim 1.600 centenaris. Això vol dir que alguns metges que hi ha aquí i la població està evolucionant d'una manera positiva. Vull dir, vol dir que això, diríem, ja constitueix en definitiva un patrimoni. En 1983, allò de l'estat de benestar, teníem un metge per cada 1.087 habitants. Avui tenim un metge per cada 197. En 1980 hi havia 40 alumnes per classe a les aules, i avui en tenim 25. Bé, podria seguir. Un que m'interessa especialment pel sector que em dedico. En 2000 va morir 622 persones en accidents de trànsit, el 2013 168. O sigui, vol dir que hi ha coses que som, no estem, perquè estem malament, segur, l'economia en general del sud d'Europa està malament, amb brots verds o sense, i a Espanya i a Catalunya en patim d'això, per fer possible el món que ens volem donar, però tenim un potencial, em sembla, indiscutible. I és a partir d'aquí que el CAREC vam dir, el que hem de fer és treballar, i és treballar mirant per damunt de la situació actual. Prenem consciència de les nostres potencialitats i mirem per damunt de la situació puntual. Discussió. Però si som consell per la reactivació, ara anem a pintar-nos el món de l'any 2022? Sí. Perquè precisament això és el que gestionarà les expectatives dels col·lectius i de les persones. Ajudem a sostenir que no se'ns caigui gent dels que el sistema no els està donant una solució a curt termini. Un esforç aquí. Un esforç vol dir de contribució, no vol dir un esforç només d'afecte. Si no hi posem algun dineret, probablement, amb afecte, probablement podrà morir de gana alguna persona, però millor. Però si no hi posem algun suport, probablement, no només de gana, no cal dramatitzar, probablement no aguantarà. Per tant, hem de posar afecte, però també hem de saber contribuir-hi. Però al mateix temps, generem que tots, des de la perspectiva que cadascú té alguna cosa a posar-hi en el tema, mirem més enllà. I vam fer un document que us el recomano. Tots els documents del CAREC, vull dir que us agradaran més o us agradaran menys, estan penjats al web de la Generalitat. I aquí, aquest document que inicialment es deia Mirant més enllà de la crisi,
precisament perquè volia enviar el missatge aquest, després li vam dir Catalunya, objectius econòmics de futur, i marcava, distribuint-ho amb capital humà, és a dir, com seríem i què hauríem de fer per aconseguir aquest capital humà que voldríem aspiracionalment tenir. O sigui, ens estem imaginant un món amb una determinada composició, amb un món on hi hagi universitaris, però on hi hagi gent de formació professional que cobreixi unes determinades branques, on hi hagi una orientació industrial i no burocràtica, on la formació i l'educació es té que treballar d'una determinada manera per ser així. Això és el que dibuixa un determinat capital humà per més enllà de la crisi. I un capital físic, les infraestructures, el país, el medi ambient, un capital físic, un capital tecnològic, en un país on té una base tecnològica, tinc molta estadística però no us cansaré perquè després tampoc us en recordaríeu, en tot cas, els que no, ja no ho sapiguéssiu millor que jo, esclar, però en tot cas en els documents ho podreu trobar, un capital tecnològic, una base per desenvolupar el nostre capital tecnològic, que tenim una gran capacitat de fer-ho en bona mesura per nosaltres mateixos, més que molts altres països del nostre entorn, un capital institucional on apareix una determinada visió de les administracions públiques, més enllà de la crisi. No per tenir-ho fet l'any que ve, perquè qualsevol cosa que es vulgui tenir feta per l'any que ve no aconseguirà fàcilment consensos en política, com està més que demostrat. Però una mirada comú en un futur és possible fer-ho fins i tot amb una política tan complicada com la que nosaltres ens estem donant tots els dies. Un capital institucional i un capital organitzatiu, on siguem capaços de veure quina és la nostra maquinària productiva, quin tipus d'empresa, amb quina dimensió, quins són els nostres defectes, i tractar d'orientar tota l'activitat a que aquests 5 capitals, l'humà, el físic, el tecnològic, l'organitzatiu, que és aquest de les empreses, i l'institucional, orientar a moure'ns a tots cap aquí. Moure'ns tots cap aquí. Això, el document, no, tampoc el podria passar aquí ara, si tingués tingut pantalla, que no es dona la configuració, el layout per fer-ho, probablement haguéssim pogut veure algunes coses més concretes, però segurament us haguéssiu avorrit. Però el que tingui interès pot entrar-hi i pot veure-ho. O sigui, què és el que nosaltres creiem? Si som capaços de col·lectivament, sense barrejar la contesa electoral de les properes eleccions europees, o de les municipals de l'any que ve, o de les legislatives, o de, etcètera, o d'una consulta, o del que sigui. Si no ens barregem amb això, ens podem posar d'acord fins i tot amb la política, modulant el que un digui amb el que diu un altre i creant-nos. I podrem, entenc jo, mobilitzar els sectors, les empreses, les persones, a dir, tot aquell que avui pugui estar actiu i tingui ànim per fer-ho, a dir cap on volem anar, també les empreses del tercer sector. O sigui, podríem tractar d'estudiar-ho sobre això, no sobre el proper decret llei o el temps del verb dels punts del decret. Aquesta em sembla que és la manera de mirar el futur. Com que em sembla que m'acabaré passant de temps si no vaig tallant, o sigui, en definitiva, després podria parlar del que diria un economista, no? Per poder guanyar el futur, recuperar la competitivitat, revisar el sector financer i la fiscalitat, millorar la internacionalització i la dimensió, combatre l'economia submergida, que és un problema no només econòmic, financer, sinó ètic, vigilar l'economia submergida i combatre l'elusió fiscal i la manca d'equitat que tot el sistema comporta. Evidentment, hi ha les receptes, però jo m'estimo més aquí, en aquesta taula avui, un altre dia parlaríem d'una altra cosa, el tema de la gestió de les expectatives de les que us he parlat i el repte de la cohesió social. I per això, acabant, jo sempre predico un parell de coses. Vull dir, necessitem creure en el país, necessitem creure en que som bastant millors de com estem i necessitem creure en la nostra potencialitat i creure que és millor fer una mica que no fer res
encara que creiem que només podem fer una mica. O sigui, hem de fer, i hem de fer, primer, per les famílies, nostres famílies, pel nostre entorn immediat, també per la societat i pel nostre país. Jo crec que aquest és el discurs que jo vull emetre, no? I per això es necessita resiliència, ser capaços de combatre, tenir, i això no m'ho vull deixar, no, mai resisteixo la tentació de dir-ho, i alguns m'ho hauran sentit més d'una vegada, mantenir en cada una de les nostres posicions, més difícil o més cofoia, mantenir l'actitud de tornar a començar. No mirar el 2007. Ei, el 2007 no el tornarem a veure. Alguns estan millor que el 2007, la simetria. Però el 2007, com a global, és passat. Hem de tenir l'actitud des d'aquí, construir amb l'actitud de tornar a començar. No l'actitud de resistir. Jo dic sempre que el qui resisteix és que aquell que mora una mica cada dia. El que té l'actitud de tornar a començar, i el que jo ja ho he sentit, una de les coses que he fet és professor mercantil, fins i tot des d'un punt de vista comptable, el que comença, les pèrdues del principi ho considera despeses de primer establiment, i aquell que està resistint, les pèrdues d'un determinat any són pèrdues que l'estan enfonsant a la misèria perquè fa 5 anys guanyava i ara perd. L'actitud de tornar a començar és una actitud de resiliència absoluta, de mirar i de combatre el futur. I, evidentment, compromís amb els projectes col·lectius. No ens deixem caure per la tentació de dir això de la política és un desastre. Pensem el que pensem. Això de la política és un desastre, com si els polítics, i miro la Laia, que me l'estimo molt, això dels polítics és una malaltia que ens han caigut, han vingut uns quants marcians, ens han caigut aquí i són fans de política, ens haguessin pogut vindre marcians millors. No, doncs no. Els polítics, com els periodistes, els metges, els arquitectes, els economistes i els que dirigeixen empreses d'autopistes, som nosaltres. És a dir, som nosaltres mateixos, en les nostres opcions personals i el que els altres ens deixen fer. Vull dir, per tant, sempre tenim l'oportunitat, si ho volem, de dir, saps què, com que ho fa malament, intento jo dedicar-me a la política, que ho faré millor. I de molts dels que més crítics respecte a la política, encara no he vist que quan s'emprenyen tant amb els polítics diuen, és que a mi m'agradaria ser polític i no em deixen. No ho he vist. O sigui, vol dir que aquí hi ha un problema que ens l'hem de resoldre. I per tant el compromís no consisteix només en criticar, consisteix en participar, tractar d'influir en el nostre context i tractar de creure que el que passi en el futur, a partir d'aquestes 4 coses que us he volgut dir, depèn en bona mesura de nosaltres. Gràcies. Quan ha parlat dels brots verds i de que és com el parte del temps, perquè és veritat que fa molta ràbia, dels brots verds, jo em quedo amb 2 idees. Per una banda, ha parlat de construir nous models, per l'altra, ha parlat de gestionar els problemes de cohesió. I una de les coses que sabem segur avui en dia és que la crisi s'està acabant, que deixa dades que han transformat la societat per sempre, ha augmentat la bretxa social, hi ha un atur esbocat sense avisos que millori, l'ocupació que es crea és precària, hi ha retallades en serveis públics, tot això ho ha canviat, però alhora, i pel que fa a la cohesió, apenas s'ha tocat res del que el va provocar, del que ens va portar aquesta crisi. Llavors, com lliga aquestes 2 idees de construir nous models i gestionar la cohesió quan el gros i el que ho va provocar apenas s'ha tocat? Bé, de vegades no tot el que es fa és molt evident, i no és molt evident tot el que es fa. No creiem massa en que tot el que es fa servirà, i de vegades no tenim la paciència per veure quin efecte tindrà. Des del meu punt de vista, tenim més que proves de que determinats dèficits de transparència amb el sistema del funcionament, tant en economia, en política, en sistema bancari, etc., probablement no seguiran passant. O sigui, determinades qüestions dels productes financers que es van construir avui no es podrien construir, però sobretot ha creat una consciència de que s'ha de ser més prudent, perquè és perillós a nivell personal fer determinades coses. O sigui, crec que sí
que alguna catarsi el sistema ha provocat. Però puc admetre que els plantejaments liberals continuen campant, i aquests plantejaments liberals, no necessàriament perversos, poden donar de vegades resultats similars als que havien donat lloc a la situació a la que hem viscut. Jo no li discutiré, però el que sí dic és que hi ha coses que passen que em sembla que evitarien algunes d'elles que torni a passar, algunes de les coses que han passat. I verdaderament no podem discutir que la gran, probablement, disjuntiva que avui es presenta en el món de la política, però és igual, en el món de la societat, és si s'ha d'atendre el dèficit que ens marca Europa o l'Estat, o ens l'hem de saltar i no fer-ne cas. Jo sóc dels que crec que si gastes més d'allò que ingresses, a la llarga no ho podràs aguantar. O sigui, estic amb línies generals a favor de la consolidació. Però i això vol dir que porta unes determinades polítiques immediates de retallades, que a lo millor és una cosa a la que es refereix, però també està donant lloc a un increment d'impostos. Altra cosa és que tinguem una distribució que cadascú la veiem igual d'ètica o d'equitativa, però que jo penso que sí, que hi ha moltes de les coses que, si no es veuen encara, es veuran que han canviat. Els alemanys, doncs, van quedar a la misèria, i els hi van agafar Alsàcia, Lorena, el Sarre i el Ruhr, on hi havia l'acer i hi havia el carbó i tal. I gràcies a això, perquè no hi va haver un plan Marshall, perquè el general Pershing americà i el mariscal Foch van dir que la indústria no creixeria mai més a Alemanya. Gràcies a això va sortir el Hitler. I aleshores va vindre l'any 29, perquè el Hitler parlava molt, però no va fer res en realitat per a Alemanya, només desgràcies. I després va vindre l'any 29. I després de l'any 29, doncs el Hitler, el 30 de gener del 33, va pujar al poder i vam tindre la Segona Guerra Mundial. Amb tot això, amb aquests anys, després del 29, els Estats Units... fins al New Deal del Roosevelt van estar realment en una situació molt difícil, i va ser gràcies a la Segona Guerra Mundial que van sortir endavant de la Gran Depressió que havien tingut. Després d'aquesta Guerra Mundial hi va haver el Plan Marshall, i Europa, doncs, afortunadament, amb l'Adenauer, amb el Monet, exacte, amb el Schumann, amb l'Spack i el de Gasperi, va anar tirant endavant, no? I hem tingut la sort de que hi ha hagut una pau de moltíssims anys. I ara, per motiu equits, jo creu per un motiu de greedy, de que els brokers, els financiers, total, el real estate, l'any 2007, tothom es va tornar boig de voler fer el diner fàcil, no? I ara, la paraula que he sentit aquí és que estem sortint d'una recessió, però no d'una crisi. I això pot durar molts anys, no? Confio que no necessiti una altra guerra per sortir d'això, no? Però la pregunta és, Estats Units, que ha tirat endavant per moltíssims motius, entre ells l'energia shale, perquè és una realitat que són autosuficients, no? És una realitat. Ara sembla que estiguin, que s'estan oblidant dels països emergents. I això pot ser preocupant, perquè fins a quin punt els països emergents ens poden donar un retrocés
amb el sortir de la crisi, i per què els americans no veuen això, o és que s'han, una altra vegada, anar al costat de la política isolacionista. O sigui, a veure si els països emergents ens poden realment retrasar, o quin és el problema que se'ns pot presentar per anar tirant endavant de sortir d'aquesta crisi. Bueno, i a més, el doctor Rius doncs, ens parla de la temàtica de l'energia com un tema cabdal, que indubtablement ho és a nivell planetari, i de les possibilitats del debat que cada país té, en definitiva té el món, de què està justificat fer des de la perspectiva de totes les sensibilitats per tindre-ho resolt d'una manera raonable, eh? O sigui, com es fa l'equació i la síntesi. O sigui, és evident que els Estats Units té un debat intern sobre la utilització del territori que disposa, i que per la seva posició de lideratge econòmic mundial té allò que faci i l'actitud que prengui respecte d'altres països, economies, és transcendent a nivell planetari. De fet, la crisi aquesta neix allà, encara que cada lloc, i degut a la simetria, a cada lloc creix en funció de quin tipus de territori troba la llavor d'aquesta crisi financera. És evident que Estats Units té transcendència. El que passa és que jo tal com ho estic veient, les societats responen en cada moment a interessos immediats. I els Estats Units, en aquest moment, el paper de finançador que té provinent de la Xina i de, en general, això que estem dient economies emergents, li va molt bé. Li va molt bé i continuarà fent servir, i a mesura que després li pugui enviar producte d'alta tecnologia que ells no siguin capaços d'autoproveir-se, doncs ho funcionarà, perquè és que així és com funciona el mercat. Crec que, de tota manera, i algunes vegades n'hem parlat amb tu, Jordi, els Estats Units acaben sempre trobant la manera de que els hi vagin bé les decisions que prenen. Evidentment, és una societat formalment molt democràtica i consegüentment són tributaris d'un debat, i el tenen, i són tributaris d'un debat sobre què fer amb la geopolítica i sobre què fer amb la seva pròpia societat. Quan jo he parlat de la cohesió, els Estats Units tenen un debat molt important respecte a la cohesió en aquest moment, i no sé ben bé com el resoldran. I segurament amb mentalitat europea, i especialment del sud d'Europa, el sud d'Europa catòlic, la síntesi que ja acabaran fent ens escandalitzaria, però ells, que ells tenen el seu propi sistema de valors, i acabaran veient què fan amb això de l'atenció sanitària a tota la població. I això aquí no duraria res, algú que volgués combatre-ho. Aquest és una mica la realitat. Jo crec que els Estats Units precisament han arribat a un nivell de maduració sobre la síntesi entre allò que tenen i allò que volen i tal, que acabaran resolent-ho. El que no sé és com ens quedarà a nosaltres el tema, com ens quedarà a nosaltres si continuem, diríem d'alguna forma, sense afrontar els nostres propis problemes d'acord amb les nostres pròpies capacitats. Jo crec que ara mateix em seria molt difícil donar lliçons amb el president Obama o a l'oposició republicana d'allà, perquè segur que amb la manera en què jo penso no és exactament de la mateixa manera que ells sintetitzen. I el que tu em demanaves d'alguna manera és dir, com acabarà això? Doncs no ho sé, ells reaccionen d'acord amb els seus propis sistemes de valors, i crec que saben al final trobar la solució que ells interpreten que els hi convé. I crec que continuaran tirant endavant
amb els nous sistemes d'energia, i el shale i el fracking i tal, d'una manera o altra tenen prou territori com per continuar-lo practicant. I en canvi, si nosaltres agafem algunes d'aquestes tècniques i les apliquem aquí a la nostra petita Europa o a la nostra petitíssima estat espanyol o al nostre micro Catalunya, vull dir, evidentment no faria una empresa d'això. Crec que això està absolutament en desacord amb el que veiem al carrer cada dia. És a dir, s'han consolidat aquest estat del benestar durant molts anys. Llavors, ara qualsevol renúncia a aquest estat del benestar representa manifestar-se dia a dia, no?, per l'augment de les taxes de TMB o per la manca de serveis sanitaris, etc. El que jo crec humilment és que els polítics haurien de portar aquesta bandera, però llavors haurien de representar aquests valors dels que parlaves també, de generositat i de solidaritat, que crec que estan molt allunyats de la classe política que tenim en qualsevol dels àmbits en els que ens movem, és a dir, sigui la micro Catalunya, sigui la mitjana Espanya o sigui la més gran Europa o fins i tot el món, no? És a dir, els polítics van a la seva bola i fins que els polítics no puguin fer un discurs realment a on es destilin aquests valors i una sinceritat i una confiança que haurien de destilar, que ara mateix sembla que no, és molt difícil vendre-li a la població això de mantenir l'actitud de tornar a començar, no? Perquè és realment quan es mostra la asimetria d'aquesta que estaves parlant. Suposo que de tot això ve la desafecció a la política, no?, entre altres coses. De la mateixa manera que he dit que la cohesió per les persones benestants no és un acte de beneficència, sinó és un acte d'autoprotecció, de la mateixa manera que he dit això, crec també que l'actitud de tornar a començar perquè aquell té dificultats no és una cosa que hagi de fer perquè li digui un polític, és allò que ha de fer per sobreviure. O sigui, parteixo de l'essència de l'actitud, no, perquè si no fem cas als polítics, no ens els creiem i tal, bueno, però això seria una actitud que si ens servís per alguna cosa, vull dir, valdria la pena practicar-la, però és que és absolutament de supervivència. O sigui, he de creure que això és asimètric, que malgrat que la situació general sigui de crisi i encara que òbviament ara millori, que la idea de fer tot el que pugui a mi em pot donar una resposta, mentre que si no faig tot el que puc, és a dir, si continuo esperant que algun dia algú m'agafi un currículum, quan a lo millor tinc una possibilitat d'intentar un projecte mini empresarial amb el meu entorn que em recolzi. Però clar, si jo m'he cregut que precisament he fet una carrera per poder treballar amb una entitat financera de primer ordre i això no em ve, i dic, no, pues que això no em ve, vull dir, pues és que tindré que fer alguna cosa i he de tornar a dir, bueno, jo aprofitaré els punts forts que tinc per fer allò que estigui a les meves mans des de la perspectiva de simetria. No sé si serveix per explicar el que jo volia dir, no sé que no resolc el problema, no. Però que la idea de, és equivalent, la idea de la cohesió social respecte al benestant en quant a l'actitud de tornar a començar i creient en la simetria, lluitar amb ell i amb l'entorn i amb el col·lectiu amb el que s'hi senti identificat, lluitar per fer allò que sigui possible, confiant més o menys en la classe dirigent, política i altra, crec que són actituds vitals de supervivència. M'ha semblat molt interessant el... Sí, una mica canviat, Salvador. M'ha semblat molt interessant les teves reflexions, com sempre, no? I és veritat que és un tema que avui en dia, fora de les nostres fronteres, és un tema que està molt de moda, no? El Meyer diu que és la clau de la sostenibilitat futura, el Richard Florida es tira enrere dels seus plantejaments, l'Obama l'utilitza en el seu discurs només per parlar d'algunes de les coses que han passat en aquest darrer mes, no? El que passa és que la manera en com l'enfoquen ells m'agrada més que la teva forma de dir-ho, no? O de asimetria. Ells ho diuen inequitat. I jo crec que aquest és un tema clau en el moment actual, no?
perquè estem veient com en molts casos els resultats de les empreses que ens publiciten en plena transparència cada poc temps són resultats bons, molt bons. Potser no tan bons com havien estat en el passat, o potser no tan bons com es desitjaria, però són resultats realment bons en comparació amb aquesta simetria en el global de la ciutadania. I per tant, això genera un cert sacsabell, no?, en el global de les nostres ments. Tu ets un líder empresarial de primer ordre, no? I la meva pregunta és, quin paper han de jugar les empreses, i en especial les grans empreses que lideren d'alguna manera el devenir de les altres, en aquest replantejament de la redistribució de la riquesa, en aquest replantejament de la inequitat, si realment això és un esdeveniment que ha de ser clau per a la sostenibilitat futura de tots plegats, en clau de, com ben tu deies, de la seguretat de tothom i del porvenir de tothom. Quan creus que es podria substituir la meva expressió de simetria per la d'inequitat, o potser fins i tot podríem dir injustícia, que has estat prudent, quan creus que podríem substituir, em penso que segurament amb algun punt dels universos significatius d'aquestes dues paraules es podria fer una substitució. Però bàsicament són, des del meu punt de vista, dos qüestions no iguals. Podem acceptar l'existència d'inequitat en el sistema que jo m'ha semblat explicar que el mercat s'havia passat de frenada, o sigui, i que fins i tot avui es fa una mica difícil mantenir els sistemes culturals amb determinades formes d'estímuls, o sigui, a mi m'ho sembla, però no tinc una solució clara sobre això. Per tant, no sé si puc, entendre prou bé, però crec que sí que ho he entès, diguem, la crítica de l'utilització de l'expressió, que en qualsevol cas admeto que pot tindre elements de coincidència. Però quan em fas la segona pregunta, penso que sí que he volgut donar resposta en això. Tots els mons, i especialment d'alguna forma els que tenen alguna significació o capacitat econòmica, i el món de les empreses en té, si van bé i si són fortes i si tenen finançament, mentre que les petites i mitjanes empreses tenen més dificultat de tenir-ne, tenen una certa capacitat d'influir de com evoluciona la societat. Jo això, bom, no és que ho admeto, és que tota la vida ho he vist, ja soc grandet i ho he vist que això funciona així. Què és el que s'espera o que jo crec que han de fer les empreses? Primerament, transparència, i en segon lloc, consciència, precisament, de que la societat no pot anar amb aquesta tan enorme dispersió en situacions de dificultat. I aquesta consciència ve per quin tipus d'esforç o quin tipus de lobby, si tots els àmbits fan lobby, quin tipus de lobby es practica respecte al sistema de distribució de riquesa. És aquesta la consciència que caldria esperar de qui té alguna capacitat d'influir en el que passi. Però dit això, tampoc podem arribar a la conclusió de que les empreses que guanyen diners amb centenars de milers d'accionistes darrere, amb estalvis i depositats i tal, no podríem arribar a criminalitzar el resultat en termes absoluts. O sigui, hem de vigilar moltíssim de no creure'ns que els resultats d'una companyia són una significació directa o indirecta de representació de la injustícia. Perquè a última hora això té una determinada distribució, té una determinada cotització, que pot ser millor o pitjor. O sigui, hem d'intentar mirar d'equilibrar. Però em sembla que la resposta que hauria de servir per això és ser conscients de les dificultats del conjunt de la societat quan s'està d'alguna manera generant conceptes que després es passen a l'ordre pràctic de la distribució de la riquesa. El que passa que, i que veure amb el país que tenim,
amb les fonts històriques, etc. Que passa que des del 2009, jo crec ja, després del 2007 i 2008, anem sentint, no, això s'arreglarà el segon semestre de l'any que ve. I això cada any, les declaracions dels polítics, a tot arreu, era això. Ara ens costa creure, de dir, va, tornem a començar i tinguem paciència, que això no és un problema que el tindrem resolt l'any que ve o l'altre, sinó que és un problema que durarà, però mullem-nos i tinguem-hi confiança. Ens costa de dir, bé, treballem, som-hi, però i ens costa agafar aquesta confiança amb el país i amb nosaltres mateixos, de dir, sí, al final ens en sortirem. Sí, Toni, no és una opció. És a dir, no podem dir, mira, saps que ara no en tindré de paciència. No és una opció. No és una opció. Com que no és una opció, és important afrontar el que es pot fer amb la millor actitud, no el millor actitud per ser disciplinat, sinó, i fins i tot potser no s'ha de ser disciplinat, però no sé on llegia que em sembla que aquest any 2013 un 25% dels espanyols diu que s'han manifestat en algun moment. O sigui, bueno, és una realitat. El que passa és que l'actitud de creure en les teves, i és aquí la simetria de la que jo parlo, no? De creure en les teves pròpies forces i lluitar en totes les direccions que un sigui capaç de veure coherent per intentar sortir, doncs és la millor. Aquí també em puc fer una mica cultista, que no crec que pugui presumir d'això, però algunes vegades en algunes de les conferències utilitzava sempre per acabar la conferència a dir i si us creieu que l'atzar ho determina tot, he parlat de la meteorologia abans, vull recordar la frase de Schopenhauer, no? El destí és qui remena i distribueix les cartes, però nosaltres juguem la partida. Hi ha gent que amb les mateixes cartes juga bé i progressa, i altres amb les mateixes cartes diu, com que tinc cartes dolentes, no jugo. O sigui, és qüestió de creure's que nosaltres, amb les cartes que tenim en un moment determinat, i si cal, les que podem canviar, juguem la partida. És l'única opció que ens queda. I per tant, crec que és, bueno, l'única no, crec que és la millor. Hi ha altres, però són pitjors des del meu punt de vista. Més enllà del que deia de que la gent un 25% de la població s'ha manifestat, però potser també caldria anar més enllà de la queixa i que la gent participés més, no? Està costant molt. El compromís significa participar, el compromís significa mullar-se des de la pròpia posició. A vegades corren riscos, significa això, compromís és això. I evidentment una carta al director, a vegades a una persona diu, m'he quedat tranquil, no sap qui l'ha llegit, però ha escrit una carta al director i diu, m'he quedat descansat, doncs perfecte. No, és de tota manera una forma de compromís, vull dir, el que ni diu el que pensa, doncs ni això fa. L'associació Esclat és una associació de Barcelona que treballem per les persones amb paràlisi cerebral i pluridiscapacitat, i nosaltres estem en aquest discurs de que és veritat, de que si no ens en sortim tots no ens en sortirem, però la veritat és que per molt resilients que som, que ho som i molt, i que sabem aprofitar les oportunitats i els problemes per trobar maneres de sortir enfortits, no? De tot aquest, una mica de tot aquest desastre que ens ha tocat viure, però sí que hem vist que, per una banda, l'administració pública i els poders públics estan esgotats i estan amb aquests, vull dir, arruïnats i amb aquestes situacions de difícil sosteniment de l'estat del benestar, que jo crec que no l'havíem acabat de construir i a mig construir, doncs ens l'estem carregant perquè estem tornant molt enrere. Doncs què hem fet? Hem mirat una mica a la gent, als ciutadans, a les empreses, a tot el que no és l'administració pública. I aquí estem, i amb molta imaginació i amb moltes ganes, i pensant que no és que hi hagi esperança, o sigui, no és que, diu, mentre hi ha vida i esperança, sinó que mentre hi ha esperança hi ha vida, i tenim molta esperança perquè la treballem. No ens quedem a veure què passa, estem treballant i estem innovant i estem fent tot el possible, però malgrat tot, en aquest sector de les entitats no lucratives del tercer sector ens estem trobant
que realment no és fàcil arribar a tota aquesta gent, a totes aquestes empreses, a tot aquest sector que sí que està, per la simetria, està millor i està enriquint-se i els altres no arribem. I aleshores, una mica abundant en la pregunta del Xema, no? Les grans empreses sí que és veritat que fan fundacions, i fan, però jo penso que estan molt lluny, moltes vegades, de la realitat que tenim les entitats del dia a dia, que estem amb les persones donant l'atenció directa i buscant que intentin tenir un pla de vida com qualsevol ciutadà, malgrat totes les circumstàncies que tenim al voltant. I aleshores sí que m'agradaria demanar-vos, no?, aquestes grans empreses i aquesta gent que teniu aquest nivell, no?, de relacions d'altres entorns, que realment, si volem tirar endavant tots plegats, ens deixeu algun canal per arribar i realment puguem arribar a acords, a convenis, a treballar plegats i que hi hagi una mica més de transferència, perquè sí que veig que a vegades són com dos mons difícils d'acostar. I sí que crec que és una cosa que s'hauria de treballar entre tots. Per part nostra, del sector, estem disposadíssims i amb moltes ganes d'innovar cada dia, però realment ens trobem molts camins tallats. Modestament, ara no faré el meu spot publicitari. Vull dir, és que nosaltres d'alguna manera ho tractem de practicar, no? Nosaltres tenim en aquest moment doncs una fundació i el desenvolupament de la responsabilitat social corporativa en l'àmbit que tenim definida la nostra responsabilitat social corporativa, doncs destinem, va fer ja bastants anys, vam decidir, llavors que era paradigmàtic el 0,7, destinar un 0,7 dels nostres beneficis en aquesta activitat complementària a la que se suposa que s'ha de fer amb els impostos que la companyia i els que treballen dintre la companyia paguen. Vull dir, i vam decidir fer això per tal d'exercir un determinat paper de responsabilitat social corporativa, pensant que d'alguna manera també, d'alguna forma, nosaltres ens dediquem a viure, vivim, diríem, de serveis públics dedicats a la gran majoria de la societat i, consegüentment, hem de tindre una certa consciència d'això. Ja ho fem. De tota manera, és evident que segurament nosaltres mateixos ho podríem fer més i segurament, per més que féssim, no arribaríem a resoldre el problema. És a dir, sabeu positivament tot el tercer sector, jo l'he vist des dels dos costats aquesta cosa, que bé, les necessitats han sigut molt creixents i que avui l'equació és més complicada, perquè les empreses, moltes també han plegat i moltes van pitjor que no anaven i algun dia tornaran a anar millor. I que aquest és un tema que sempre lluitarà, diríem, per trobar un punt d'equilibri entre allò que es pot fer i allò que es necessita fer. Això és la lluita. Aquí hi ha persones dedicades a resoldre aquesta història. Aquí la taula, la Fundació, el Banc d'Aliments, i aquí doncs, persones que heu parlat d'aquest sector. Jo, per la idea aquella que deia abans, egoísticament, de que s'ha de tractar de treballar la cohesió social, penso que una de les millors maneres de treballar la cohesió social és potenciar i mantenir les persones que per vocació poden fer sostenible aquest tipus d'activitat que són les empreses del tercer sector. És a dir, hi crec enormement, però hi crec perquè a més és que ho he vist des de dins. Segur que no pensaves que tenia una solució en aquest problema. Vull agrair tot el temps que ens has dedicat, Salvador, a tots els que heu estat aquí i els que heu intervingut molt especialment. I jo realment crec que en l'última intervenció hi ha hagut un punt important, que és com es aconsegueix una major complicitat general entre el sector productiu i el tercer sector social. I jo crec que aquí hi ha moltes persones que això ho treballen o ho treballem de fa temps. Quantes més n'hi hagin, doncs molt millor.